no significa un camí fàcil. Cal assumir maldecaps i dificultats. Però no es va deixar vèncer pel derrotisme. Certament es cal ser realistes. La nostra realitat d'Església avui, a Mataró i a Barcelona, no és fàcil. Estem plens de reptes, de dificultats, d'obstacles reals, i que hi són. La manca de vocació, la manca de fidels participants a les nostres parròquies, la manca de mitjans econòmics, que també porta, i a més uns mitjans de comunicació que sempre busquen la manera de subratllar els errors i els pecats de l'Església, però no dediquen una sola pàgina a les coses bones que fa l'Església, que també fa. Tot això són reptes reals, i és. Però sense donar l'esquena a aquesta realitat que hem d'assumir i que hi hem de pregar-hi, això no pot ser mai un motiu per perdre la il·lusió, per perdre l'empremta, per perdre les ganes de ser anunciadors. No ens podem quedar amb un victimisme fatalista. Oh, és que som pocs. Oh, és que ara depenem del rector de Santa Maria. Oh, és que ara ja som gran. Oh, és que tenim pocs nens a la catequesi. Oh, és que... No. En cristià, l'or no és per queixar-se, sinó per admirar-se. Oh, Senyor, que grans que són les vostres meravelles. Que gran que és, per exemple, que avui podeu tenir un reguitzell més o menys jove de capellans servint l'Església del Crist i servint aquesta comunitat i servint